Bé, bona nit. Com cada setmana, aquesta setmana havia escrit unes paraules, però com que era un dia per les dones, considero que com que no passen, la propera setmana la farem una mica més llarga. Havia dit que era una calma trista i tensa, però l'esperit el tenim alçat. I, per tant, avui acabar amb les paraules que ens ha enviat des de l'exili la Marta Rovira, per totes les dones, i que també penso que els homes haurien d'escoltar-les. Ella ha expressat que estem preparades, que fem el pas, que avancem sense por, que ens ho proposem, que alcem la veu, que opinem, que obrim camí, que som aquí per canviar-ho tot. Som revolució. Visca la República Catalana.